A 3 mesos de les eleccions municipals s'ha presentat al Soul Café de Figueres 45.231 Figueres en Xavi Montfort, el cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds. L'objectiu és captar idees i propostes en positiu de tota la ciutadania. Amb la seva habitual ironia, Richard Ellerman ha introduït el nou candidat. Exige de que durante los próximos 4 años Xavi probablemente no va a ver mucho a su mujer. O sea, yo le avisa... Esto Xavi me pide decir, dice, diga esto porque entonces ya tengo una excusa. Dice, tranquilo, yo se lo voy a decir o así. Pero la verdad es que sí, si quieres hacerlo bien, son muchas horas del día, tienes que ir constantemente a los barrios porque aquello, en mi opinión y en la opinión de Iniciativa, es nuestro trabajo de estar ahí en los barrios regularmente escuchando a la gente. Por eso nosotros siempre hemos defendido los 21 distritos, no los 5 que hemos establecido ahora en el ayuntamiento, sino los 21 distritos donde cada uno de los regidores del consistorio tiene la obligación de hablar regularmente con la gente que le han votado y la gente que no le han votado. En la seva intervenció, Montfort s'ha compromès a treballar per impulsar noves fonts de riquesa per a la ciutat. Aleshores, que sapigueu que treballarem durament per impulsar les noves fonts de riquesa de la ciutat. A Figueres tenim un problema, i és que l'economia de la ciutat està basada en 2 eixos, que és el comerç i el turisme. I d'aquí no sortim, i portem molt de temps que no sortim d'aquí, és un cercle viciós, i és molt complicat que si no creem noves fonts de riquesa, noves fonts econòmiques, ens en sortim entre tots. I sobretot hem de tenir en compte que és una ciutat poc cohesionada ara mateix. Hem de treballar, hem de mirar que tots els barris, les associacions de veïns, les entitats culturals, que puguem crear una xarxa de treball, que puguem decidir les coses, hem de participar. El que no pot ser, en Richard parlava de visitar els barris, de que el regidor havia de visitar els barris, havia de parlar amb els veïns, això és molt important. Però no només això, sinó que se'ls ha de parlar amb ells i se'ls ha de fer participar i se'ls ha de fer decidir. La plataforma recull idees i propostes des del web propostes.cat i també des de la xarxa social del Facebook.